Ella tenia una rosa de paper. D'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaven hivern i estiu, la primavera també. També passava tardor, dies de pluja i de vent. Ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però al poble on visqué. Els mags del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament. I de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber. Què tenia aquella rosa? Una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament. Que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. Varen registrar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no sabia res. Però com una consigna, Circula secretament. De mà en mà per tot el poble. una rosa de paper. Disconnected.